cregut posar-nos a nosaltres darrere dels de la Cubana. Què és? Ells són història del teatre català, són una llegenda, són... I nosaltres amb aquests banyadors fent un número del paral·lel. Quina vergonya. Tranquil, tranquil, que ningú ens veurà. Són personatges secundaris, nosaltres estem de relleno. Ja és molt que una companyia com nosaltres ens hagin donat 2 minuts. Tens raó. És que navegar per aquest mundillo és ben complicat. Ja no hi ha marxa enrere, ens hi hem de tirar de cap. Burritos amunt! El mar està fresquiviris, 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 i fa molt de gustiviris, gustiviris, nedar. Si se sap el truquiviris, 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 la clau és enfonsar-se i navegar. Ens fan anar fresquiviris, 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 total per 4 euriviris, que amb sort podrem cobrar. I hem d'aguantar els pitsiviris, d'aquest directoriviris, no tenim vocació i voldrem triomfar. Després de 2 anys sense feina, ens ha agafat el musical. Farem els coros de la prona, tenim un número estel·lar. Fem i després fem a la meitat ensenyem puja i al final l'espagat. La cosa està xunguiviris, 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 però estem ben contentiviris que ens deixin treballar. El prota fa dramiviris, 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 nosaltres mentrestant fem Som la gent normaliviris, maliviris, maliviris, som extras del lliuriviris, també del nacional. Potser som invisibilis, visibilis, visibilis, avui som al Liceu de